De nou des de la plaça de la Vila, quan passen 5 minuts mal comptats d'un quart d'una del migdia, i podem dir que una hora i quart aproximadament després que comencés l'entrada dels balls a plaça. Ja han actuat alguns dels balls que precedeixen el Ball de Diables i comença la representació del sainet dels Diables juntament amb els versos. Com hem cobert el bestiari, que ja la primera part del Cercavila ja l'hem coberta, anem ara pels balls. Uns Diables que van sortir per primera vegada a la Festa Major de Vilafranca l'any 1816, amb la funció d'obrir pas a les processons i cercaviles, i complementant aquesta funció amb la de sàtira i crítica social, que actualment fan el 31 d'agost, d'aquí uns instants, tot criticant i fent burla de personatges, institucions, autoritats, fets del darrer any. Uns versos que han anat assolint un nivell alt aquests darrers anys. Veiem també la traductora per la gent sormuda, que també la tenim allà a punt. Acabant d'intercanviar impressions amb els membres dels Diables. I el sainet. Que em fa pena el meu neguit, que m'enterboleix l'esperit, i em sembla que el cap em balla. L'home, imatge de Déu que tenia encadenat, ha sigut alliberat per Jesús, únic fill seu, i això m'ardora i m'exalta, em tormenta i m'enrabia. No es parlar amb el que volia, pues tenia l'esperança de satisfer ell ma venjança. Lucifer, la culpa és teva, per massa vol has perdut. Has fet el que ell ha volgut, l'has servit a casa seva. I creient-lo-te encadenat dels teus braços, Déu l'ha rescatat. Si Cris amb el sacrifici de la seva sang preciosa li treu de sobre la llosa del pecat original, persegueix-lo amb desfici, no el deixis, fes-lo caure en un pecat capital, que per sempre el tingui en el vici, lluny de la cort celestial. Raó tens, oh diablessa, un raig de llum m'has donat i tenint al meu costat, l'home serà nostre amb certesa. Betzebut, Astaroth, Amon i els altres diables, veniu i aneu corrents cap al món i tempteu el cerc viu com vosaltres sols sabeu. I per tot arreu escampeu la luxúria de Sodoma i els plaers de Roma, l'avarícia d'un geu que un dia banyareu, la ira que l'exalta i l'odi que el porta al crim fent-lo caure en tan greu falta, l'enveja que el correu i la supèrbia que el mou a creure's omnipotent, o la peresa que el manté pobre, miserable i dolent. Diuen que la vida és només un trist desterro, un cansat pelegrinatge i que la fi d'aquest viatge és l'infern o és el cel. Per què, doncs, aquest anhel, aquest desig sens mida, aquest clau en què m'aferro per seguir en el desterro, si la mort diuen que és vida? Si no és difícil escollir, quin camí he de seguir? Ànima que fas l'inici d'un pelegrinatge breu. Deixa la llei de Déu, no tinguis temor del vici. Disfruta de la vida i dels plaers sens mida, que les dones i l'amor en dansa és beguda que no cansa. La supèrbia és un do que quasi et farà omnipotent. Si ets humil seràs esclavitzat, apartat i menyspreat per la gent. Perquè ja està provat que ni carreter sense tralla ni policia sense bastó. Si a la riquesa no se li pregunta mai d'on ve, mata, roba, estafa si convé. Que l'heretge verdader és aquell que no té diner. Guarda'l i atresora'l bé. No t'importi si al teu voltant hi ha fam i tanta necessitat.
Sigues per sempre envejós, sí, envejós. Desitja tot el dels altres. Alegra't de perdre un ull si el teu veí els perd tots dos. Del treball has de fugir, si no vols a la vida patir. Què en treus d'aprendre un ofici, si és tan fàcil el vici? Només per rucs és el treball. L'home ha d'anar a cavall. Recorda que els bons menjars s'enduen tots els pesars. Deix l'aigua sense recança, que la carn fa carn i el vi mena la dansa. No siguis pacient, no perdràs l'enteniment. Exalta't i pega primer, que quan no hi va la raó, ja hi va el bastó. Mercès, esperits del bé. Vostres consells jo seguiré. Enrere, esperits infernals, que intenteu escamparreu els set pecats capitals. Sapigueu i enteneu que el gran saber de Déu contra aquests set pecats té establertes set virtuts, amb què l'home, si vol, pot salvar-se per si sol. Amb treball i caritat, paciència i temperància, si en cas generós i humil, pot tenir la confiança d'haver el cel guanyat. Sí, hem vist la primera part, no, del Sainet pròpiament, que es va començar fent català als anys 60, també és un altre dels moments en què decideixen que això de fer versos en castellà i tan malament es havia d'anar canviant, i al 69 comencen a fer el Sainet en català, no? I enguany aquesta festa major, fixeu-vos que estrenem Llucifer. En Blai Verge agafa el relleu de Jordi Ribas després d'uns 5 anys exercint aquesta funció. Han acabat amb els coets i ara ja sí que hem vist ja moviments dels ex-diables que els deuen ajudar a preparar la part que ve ara, no? Que ara ven els altres protagonistes, l'altre ball, els administradors, que també els hi tocarà un rato. Seran uns 3/4 d'hora, uns 50 minuts aproximadament, durant els quals faran befa de tot i de tothom, com toca. I penso que ja comencen, eh? Des del dia que van fer molts canvis i es va perdre tota tradició. No mireu el passat, ara arriba el millor, el futur de la festa major. La tronada ara es fa la girada i els gotjos es canten el bolet. No hauràs d'aguantar les gitanes ballar per gaudir la diada castellera. És la festa major, la que està de moda i que acaba d'hora.
després de castells, menjar canelon, fer la migdiada, a la festa, la festa major. Celebra una reunió, una trobada secreta on es debaten temes d'alt nivell que afecten a tota la població. Es tracta d'aquells que es creuen els déus de la festa major, aquest consell podrit que cada cop fa més pudor. Cada festa major que van fent alguna que altra collonada, com l'any passat permetent la maleïda musiqueta de l'entrada. Però és que aquest any s'han acabat de coronar i els canvis que han introduït fan que tingui els ous a punt d'explotar. El 29, la sortida de la cercavila al matí heu canviat i la tronada va ser com un boomerang mal llançat. No vam poder ballar la Rambla com era tradició. Hem perdut un dels moments més bonics de la nostra festa major. Però aquesta no és l'única tradició que us heu carregat. I és que la sortida d'ofici també heu dilapidat. I era un dels moments que donen sentit a la nostra festa. I tot per què? Doncs perquè sembla que als castellers els molesta. I és que el Consell és un òrgan mal organitzat, on manen massa alguns que només miren pel seu costat. Els castellers hi tenen massa representació. Recordeu que sense els balls no tindria sentit la festa major. A més, el Consell està completament polititzat, on els del balcó tenen més pes del que seria suposat. I és que decideixen quan i on un ball pot actuar, seguint uns criteris que a mi em fan vomitar. Per si no era prou, fan servir els administradors de marionetes, els hi diu els canvis que han de fer i els pobres ho han d'acceptar com si fossin putetes. Val més que comenci a acabar abans que això ja no ho pugui aguantar. Deixeu de tocar la nostra festa major, perquè ho canvia el Consell o volem la seva dissolució. Estàs cansat d'anar amunt i avall regalimant tanta suor? Aquí tens un Carmel que transforma en colònia la teva pudor. Si ets un gran amant de la roba interior i la llançaria, tenim una lligacama fluorescent amb la que es farà de dia. T'oferim el paper de vàter amb mots encreuats perquè mentre cagues vagis pensant disbarats. Aquests i 1000 invents friquis per triar i remenar, sorgits d'un setmanari que regalaven amb el pa. Sí, Vilafranquins, sí, ha tancat la fura, aquell pamfleto d'obligada lectura. Van canviar el seu format pel 30è aniversari, grapes fora i ja era tot un diari. Jo el posava al terra quan fregava el passillo o el feia servir per embolicar-me el bocadillo. S'ha de dir que la fura despertava faleres i les millors estrenes a les cartelleres. T'informava quina era la farmàcia de guàrdia per si volies condons o tenies una taquicàrdia. Entre jubilats, la part que més triomfava eren les necrològiques per veure qui la palmava. I els aniversaris també estaven aconseguits amb fotos de quarantons quan eren petits. I per anunci interessant, el del travesti amb un regal gegant o el d'una cubana descomunal que et venia amb massatge anal. I també les fotos de les xinetes. Oh, sí, aquelles que els mugrons hi deien estrelletes. Però ni els anuncis de fresques la van poder salvar i a Monero la fura va tancar. I és una llàstima que en lloc del 3 de 8 tanqui un setmanari gratuït. Per això, quan aneu al forn i veieu a la fornera, ploreu i dieu que això ja no és el que era. Demaneu que us ensenyi les mamelles i vosaltres li enganxeu unes estrelles. Els vilafranquins mai ho hem sabut valorar. Potser perquè ja és un fet molt quotidià. Però som testimonis d'un híbrid excepcional. Un cas únic digne de documental.
Dos personatges que ara van en pack. I no, no és la fusió de Bola de Drac. Tot i que n'hi ha un que té un posat de xuleta, que em recorda molt el d'en Vegeta. Sí, és la sociovergència, companyes i companys. Un cagarro polític que ens haurem de menjar durant 4 anys. En primer lloc, tenim en Pere Regull, un paio que només de veure la sang ja embull. Sí, aquest amb barba de hipster que sembla sortit del Sonar, amb somriure de macarra i aquesta cara de bandarra. Em recorda el quillo que a l'escola em robava a l'esmorzar, aquell de qui tothom s'apartava en veure'l passar. D'altra banda tenim en Romero, un il·lustre vilafranquí que es dedica a repartir romaní. Sí, és que és el carisma en persona. Al seu costat, qualsevol polític sembla de segona. Quan el veig també se'm fa un nus a la gola. A la propera campanya, millor reparteix farigola. Però en Romeu i la Julieta vilafranquins ja fa temps que tenien el govern coll endins. Ens van fer creure que va ser un pacte improvisat, fruit de dures negociacions que qualsevol deixarien glaçat. Però el cas és que ja estava tot lligat i ben lligat. Un pacte de govern d'allò més ben pensat. Però que n'és de divertit repartir-se a l'Ajuntament? I tant se val el que hagi votat la gent. Romero, què et ve de gust? Planificació, innovació i acció territorial? Va, fem veure que treballem molt i ens apugem el sou un dineral. I tu, Gusí, gent gran i cultura et sembla bé? Va, no et queixis que per poc no et quedes al carrer. Sí, jo tampoc entenc tants diners gastats en campanya electoral. Total, per acabar repartint-vos el poder entre els 4 paràsits d'aquí dalt. Però si ja no sabeu què més fer, ni com sortir d'aquest merder, a les properes municipals voteu en Llucifer. Els diables governarem l'Ajuntament i l'alliberarem d'aquesta farsa sociovergent. No patiu, vilatans, no us espanteu. No són perillosos si el seu horari d'esmorzar respecteu. Parlo dels dinosaures de l'Ajuntament, aquells que mengen molt i treballen poc, evidentment. I és que a l'oficina d'atenció ciutadana hi ha hores en què no hi queda ni la persiana. Marujes xotxones arreglant el món amb el que fem llet al coro o a Cal Ramon. Elles, el Cuyàs, el Miquel Cartró, els de cultura, serveis a les persones o informació, funcionaris que busquen la manera d'escaquejar-se i no suar gaire els lloms, i si fos per nosaltres, ja faria dies que a la Rambla alimentarien els coloms. Per acabar, tindrem un detallet per Rubén Calvo, que ja no és tan noiet. Ell és el cap del servei de joventut i el tio s'ho té molt ben cregut. Plega ja d'una vegada i que hi posin una teenager amb una bona mamellada, que les teves propostes són depriments i la teva motivació i joventut ja són inexistents. Arribo al migdia a casa mort d'avorriment, m'assec al sofà i agafo el comandament. Engego la televisió i quina decepció! Hi havia posat Penedès Televisió! Em disposo a canviar de cadena, però veig una cosa que em fa tenir una ensordamena. Josep Maria Soler comandant una nau espacial! Calla, no, que és el plató de l'informatiu local. Que no ho veu, que no lliga amb aquesta imatge futurista i que amb el tallat de cal Santó fot mal a la vista. Surto corrents al carrer tot esperitat, necessito treure'm aquesta imatge del cap. Torno a casa al cap d'un bon ratet. Després d'unes copetes estic més tranquil i porto un bon pet. Entro al menjador i la televisió encara estava encesa. Però aquest cop m'hi trobo una grata sorpresa. L'informatiu presentat per l'Anna Ballonesta. Oh, sí, ara sí que em fotré una bona festa. I és que només d'imaginar-me'l al meu costat, al moment ja estic trempat. Anna, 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 sí, qui
Quina sort per Vilafranca tenir-te tu, alegres la vida, els vilatans sempre al moment més oportú. Ets un raig de sol en una televisió tan poc entretinguda que arriba a ser tan gran com la meva correguda. Recordo aquells llavis vermells que portaves al debat electoral. Allò sí que era una presentadora com cal. Oh, i aquell vestidet tan bufó! Realment no sé res del que van dir aquests del balcó. L'únic però que et podria posar és aquesta cara que fas de mala llet. Sembla que et faci falta un polvet ben fet. Així que prepara't perquè abans que acabi la festa major et faré una visita als vestuaris de Penedès Televisió. M'agradaria demanar un fort aplaudiment perquè aquest any tenim novatos a l'Ajuntament. I per qui no els conegui, els anirem repassant ràpidament. Miquel Medialdea, no et veig. Fotre't del PSD ha estat una gran idea. El partit que estava a punt d'ensorrar i tu arribes i et foten a governar. Au, digues, com ho portes això de pactar amb la dreta? El primer cop fa mal o et va agradar una miqueta? Doncs mira, agafa la regidoria de Participació, Voluntariat i Joventut, que l'Anna Dobles ho va deixar tot ben fotut. Meritxell Montserrat, regidora d'Ensenyament i Relacions Internacionals. De tu, vaca, direm poca cosa, perquè l'últim cop que et vam anomenar vas patir un trasbals. Ramon Arnabat Mata, vist la debacle en el món de l'educació, s'ha posat a fer de regidor. I el Toni Peñafiel, aquest no és novato a l'Ajuntament, però és la primera vegada que el vota la gent. Mònica Ill Jiménez, la simpatia personificada, que ha entrat a l'Ajuntament d'una punyetera vegada. Militant per la independència, pel dret a decidir i activista en 1000 entitats ecologistes arreu del territori. Els de la CUP no la poden veure per causar un bon rebombori. Pere Sàbat Lloberol, un altre que ha estat picant pedra durant anys. Semblava que fins ara no tenia companys. Ell és la gerc de Vilafranca tot solet i ara el iogurín se'ns ha fet regidoret. Josep Álvarez i Picos, d'aquest ningú no n'havia sentit a parlar, però és evident que no ha parat de treballar. Membre de Súmate, col·lectiu d'espanyols independentistes que surten de l'armari i militant d'UGT, tot un revolucionari. Maria Ferrerons i Laia Santís, juntes són com Telma i Luís. Una és educadora social, l'altra és educadora ambiental. Una va ser membre de l'agrupament Escolta, aquests hippies menjafulles que porten el folar pel carrer, l'altra també. Els agrada anar de farra i si fos per elles els plens tocarien la guitarra. Una va ser membre del millor ball de diables d'aquest planeta, l'altra només va ser pandereta. Maria, tu que ets l'única regidora que ha passat per les dutxes de Sant Ramon, digue-li a la Laia que vingui un ratet, que li ensenyarem com va això de jugar al trenet. I ara sí, el que és el cap de l'oposició, un calvo cabró. No, Josep Ramon, tu no, que tu no ets novato ni ets oposició. Parlo del Marcel Martínez Manyer, un bibliotecari malaltís. I per qui no ho sàpiga també, és el meu company de pis. Marcel, em fa molta il·lusió que sigui regidor, perquè de tu tinc tota la informació. Conec totes les dones que a casa has portat i totes les cantonades en les quals has vomitat. I com que ets un paio com cal, et faré un regal. Uns calçotets bruts que m'he trobat darrere la rentadora. Si vols, li pots tirar a alguna senyora. La veritat és que no entenc com la gent t'ha votat, perquè ets un brut i molt desendreçat. El teu sac de gemecs em desespera, igual que el pernil podrit que tenim a la nevera. O sigui que m'és igual la teva vida de regidor, però escombra d'una puta vegada al menjador.
veïnes! Per fi s'ha acabat el patiment d'aguantar-nos tan sovint, malauradament. No parlo només dels versots, sinó del bicentenari dels pebrots. 200 anys d'història no tothom ho pot celebrar i amb tots els actes ho hem volgut petar. Hem tingut per endavant un any per demostrar que Diables no només és un ball de festa major, hi ha alguna cosa que el fa diferenciador. Hi posem ganes, empeny i a vegades poc seny, així que vam començar per canviar el nostre disseny. Imatge nova corporativa en groc sofre de fons, 2 rombes vermells demostrant que som picarons, 7 samarretes d'allò més catxondetes, tot portant els 7 pecats entre les tetes. I així tot va començar. Els Diables ens van posar a treballar. Vau poder disfrutar de qualsevol plaer carnal amb la festa del carbó que vam fer per Nadal. Diabòlic, un contrail·lustrat, 18a mostra de diables centenaris en parlaments, però tot i així encara teníem molts més al·licients. Festa de Sant Joan amb temàtica inclosa, i és que aquí cap idea es queda exclosa. Exposició i acte central del bicentenari per celebrar aquests 200 anys d'aniversari. Així que hem treballat dur com les abelles, però estem que traiem fum per les orelles. Però el millor ha d'arribar. El ball de foc i l'espectacle de versos per acabar. I si després no en tenim prou, a YouTube ens trobareu de nou. 47.181 reproduccions. Ara veieu per què diem que som uns campions? Des de 1815 fent feina de veritat. I és que aquest any Ball del Diables de Vilafranca ho ha petat. Que si un recital de poesia al pati de l'Escorxador o a la capella de Sant Joan, una exposició, torneig de villes catalanes i al Tívoli una ballada de sardanes. I és que no perds ocasió, sí, parlem de tu, Fèlix Miró. Amb la càmera i l'escala a la mà, d'algun lloc o altre, sempre l'has d'apartar. I és com un grau cul d'aquells que tant molesta. Encara que no estiguis convidat, t'apuntes a la festa. Del teu flaix no se'n pot escapar ningú, i és que sempre arribes al moment menys oportú. Les parets de casa teva deuen ser un santuari, i és que et posen més calent les fotos de la vila que les de qualsevol calendari. Espero que les fotos dels diables estiguin a la tauleta de nit i abans d'anar a dormir passis un moment ben divertit. Més que un fotògraf comarcal, sembles un guiri com cal. No t'has enterat de l'última novetat? Amb un palo selfie, tu també hi pots sortir retratat. Ha arribat l'hora de fer el salt. Festa fotògraf internacional, deixa en pau els vilafranquins i vés al Pol Sud a fer fotos als pingüins. Ai, Déu meu, Déu meu, Déu meu, Déu meu. Vosaltres, desgraciats, què feu? Deixa la farola en pau i apixa a casa teva, babau. Ai, Francisca, Vilafranca està condemnada. Com a Sodoma i Gomorra, la gent està descontrolada. Coita, aquell brètol destrossant les jardineres i ara la gent s'ha apoderat de les carreteres. L'Ajuntament en estat d'excepció. L'ordenança de civisme en suspensió. Si no treballa ni la policia. Que tampoc és que faci gaire cap altre dia. Allà hi ha un marrano rentant-se els peus al carrer. I aquells d'allà van drogats, que jo ho sé. Tothom va bé en el centre del poble. Algú havia de dir, això és de pobre. No entenc què està passant. Per què no actuen els governants? Jo que sempre he votat a les dretes per no suportar aquestes escenetes. Mira aquella porca pissant els contenidors i aquell altre meu que com ensenya els sostenidors. Però si la que pixa és l'Assumpció. I la del sostén? Porta en Louis Vuitton? Ai, Francisca, que estem salvades. Aquesta nit no serem violades. T'ho explico molt ràpid i ho entendràs. Això és allò que munten al Bijars. M'he tret de sobre una càrrega. Ja semblàvem a la Fira de Tàrrega.
com que ara està de moda anar pelut i barbut, fins que no veus la corbata, pot ser un pobre o un brut. Però si porta el cocodril a l'etiqueta, no és un pobre, és un cultureta. El mateix passa amb el botellón, que amb un bolso de 1.000 euros és un còctel molt molón. Em quedo molt més tranquil al final, sabent cap on va el recolzament institucional. Veus, Carmeta, que no hem de patir per res? El govern funciona fins i tot suspès. Ai, ja ho deia el meu Antònia. El cel sigui. Que les normes dels de dalt són només pels que no tenen ni un ral. Gusi, què? Estàs content aquí dalt? T'ha anat d'un pèl, xaval? Em deien que 40 vots menys i t'anaves al carrer i em canviaven de regidor de cultura, quin merder. Calla, que a mi ja m'agrada que estiguis aquí al balcó, perquè ets un fora de sèrie com a regidor. Assegut com tots a la cadira sense fer res durant tot el dia, però ets l'únic en qui ens podem fumar uns ducados i arreglar el món des de la vinateria. Sí, hòstia, Gusi, que tu i jo ja ens entenem. A poc i bona lletra, que si no ens estressem. I aquest any, quin pal, que has hagut de muntar tu sol de Vilafranca, la capital cultural. Hòstia, quina mandra! Però tu tot decidit, t'asseus al sofà de casa amb un retolador al dit i en una cartolina et curres un logo que no sabem si és un raïm o una titulina. I així et poses a treballar, sempre des del sofà. Amb el teu saber fer, comences a repartir feina a base de bé. Pilles el telèfon i truques. Entitat de la vila, l'Ajuntament et reclama. Munta'm alguna per omplir el programa. Casanovas, com es diu aquella obra teva que comença amb Vila i acaba amb Anca? Vilafranca? Ah, perfecte. Per si la vols estrenar aquí a l'auditori, segur que Moja crea rebombori. Gatmiao, tu que vas fent grafitis pel carrer, deixa de fer el brètol i fes-me'n un de gros que quedi bé. I així, a poc, a l'entitat més pelacanya se li trobava un lloc. Exposicions de càntirs de la Maria Castanya i tastos de vins passejant per la muntanya. El que no sé és com ha anat. Ha vingut algú, això que tu has muntat? De la capital de la cultura catalana ningú en sabia res. I és que la notícia no ha sortit del Penedès. Però això és culpa del Miquel Cartró. Com s'apalanca el molt campió. Així que envia la teva marioneta a repartir el programa, si cal, en bicicleta. Pere, què tal? Un altre cop jo estic aquí i tu estàs a dalt. Sé que ha sigut un any complicat, però veig que la nostra cita no has faltat. Tots sabem que els diables mai hem sigut la teva predilecció, però escolta, avui t'explicaré una cosa que farà canviar la teva opinió, així que posa't còmode, que parlarem d'igual a igual. Espera't un momentet i ens veiem aquí dalt. Passar. Puja jo, home. Va. Bueno, Pere, llegim des d'aquí, no passa res. Pujo? Ara. Pere, de nou, què tal? Ja t'he dit que ens veuríem aquí dalt. Avui parlarem ben a propet, així no te'n perdràs ni un detallet. I és que, en el fons,
Tu i jo no som gaire diferents. Jo sóc el cap dels diables i tu dels convergents. Governem amb mà dura i sempre imposem la nostra opinió. Controlem els nostres súbdits com si fossin titelles de cartró. Tu tens el Romero i jo tinc la Diablessa, que ens fan de mainadera sempre que ens interessa. A més, jo tinc un exèrcit fidel de diables i tabalers i tu tens la JNC i els castellers. Recordes quan s'acostaven les eleccions? Vilafranca enmig d'un caos de collons, tots els carrers de la vila rebentats per guanyar votants. Tu i jo sabem com fer que ens votin els ignorants. I és que ens agrada veure com pateixen els vilatans, que suporten les vibracions de la via des de fa anys. Ara has fet veure que en començava la seva urbanització, però si no hi fem res, millor, que així estalviarem algun calaró. I tot plegat. Ens ho mirem des de la llunyania. I és que viure amb els nostres vassalls ens fa mania. Jo governo els pecadors del món des de l'infern i tu des de les cabanyes on has establert el teu govern. A més, aquest any per fi has deixat l'acte de diputat. Tu i jo sabem que això de treballar és cansat, amb l'excusa de dedicar més temps a la nostra vila. Ara gaudiràs dels plaers de la vida d'una manera més tranquil·la. I això m'agrada, Pere. M'agafa trempera saber que fas d'alcalde a la meva manera. Després de la meva demostració, a partir d'ara ja podem tenir una bona relació. I ja per acabar i com a mostra de la meva bona voluntat, t'he portat un detallet per començar bé la nostra amistat. No, em quedo aquí. Què? Tu o jo? Sortiré per aquí. Sembla que de nou hi ha certs problemes amb aquesta plataforma hidràulica. Els tabalers amenitzen l'espera. I la plaça s'hi suma. Ara sí, baixa ja la plataforma. Finalment ha funcionat. Ha costat de pujar i de baixar. El regal que li ha fet. Sí, perquè no l'hem vist. Un retrat. Prega als administradors que agafin una ampolla de cava, una safata de canapés i el pregoner, i que es dirigeixin a l'escenari a fer el peripé. Now is the moment to the space, diables! I és que no poden haver-hi programes de televisió més lamentables. Aprendre anglès en Penedès Televisió. Sí, it's amazing, que Déu-n'hi-do. I és que la presentadora és autèntica de la nació. Això li dona dret a predicar com un corcó. El millor són les entrevistes als vilafranquins. Surt el de la Polleria Soler, parlant com un barroer. També el David Miret, que parla a tort i a dret. Soc diable i soc dolent i el nivell d'anglès que hi ha a la vila és depriment. Vilafranca sempre s'ha mirat al malic, però ha admís que calia vendre's a l'enemic marxandatge de festa major a la Bacus Cooperativa. Una idea vomitiva. I és que no tenim comerç de proximitat? És que el Corte Inglés era un disbarat? Soc diable i soc dolent i no m'agrada que feu tractes amb aquesta gent. Amb Sant Fèlix Guitrast, què vols que et digui amb aquest retrat tan nefast? L'han pintat amb cara de Welin i amb una bafarada com un còmic del Tintín.
I el missatge és el millor. Visca la festa major! Molt bé, Montse Català. No es pot dir que t'hagis fotut un fart de pensar. Soc diable i soc dolent i un nen de 4 anys no ho hagués fet tan malament. Avui, la dada cultural del dia, i és que fa 20 anys que es pengen estelades a Santa Maria. Els diables de Vilafranca hi havíem d'actuar, però l'Ajuntament no ens hi ha deixat anar. Sembla que va contra la normativa col·laborar amb la festa major alternativa. Soc diable i soc dolent i el govern m'utilitza políticament. Van venir a fer història. I sí, la vella va guanyar els verds, una cosa que quedarà a la meva memòria. Però el millor que va passar va ser l'estona que el 29 vam esperar. Sí, i és que passaven els minuts i els minuts i és que estàvem a la plaça, començàvem a anar ben beguts. Soc diable i soc dolent i sort que els xicots van carregar el 3 de 9, perquè si no haguéssim mort d'avorriment. Els versos dels Diables es troben ja a la seva recta final. Els dels administradors, que els han fet baixar, els han avisat fa un moment. Mira, ja són dalt d'en Postisset. Sí. Bueno. Què? Que des d'aquí dalt fot impressió? Jo sempre al·lucino, quan veig que la gent aguanta amb aquesta calor. Bueno, encara que porteu samarreta, fareu una saneta, Però bé, anem al gra, que quan acabin els versos la gent vol anar a dinar. El joc és ben senzill i tots hi sabeu jugar. A la que el Xavi para la música, el que es quedi dret, haurà de pringar. Deixeu les copes aquí, que no es trenquin. Què? Res a dir, oi? Esteu a punt? Poseu-vos. Endavant, Xavi, quan vulguis. Mans a les mans. Mans a les mans. Aida. No, la resta seieu, que així està més sola. Aida. El teu vers era massa evident, així que he tirat per un camí diferent i et farem el teu versot com els diables del teu xicot. Diplomada en ciències empresarials, tenint això no calen més credencials. I és que amb el rum que agafa la festa, els diners faran fora la resta. Però tens un atac al teu historial, i és que no has ballat mai en un ball com cal. Figataires no és un ball prou potent per fer-te administradora tan fàcilment. Seu a la cantonada i el proper cop corre més. Allà, Aida. Mans a les mans. Mans a les mans. Mans a les mans.
Això és un complot contra les noies, Anna, tu sí que m'has fallat, però si som de la mateixa edat. La teva missió era ben fàcil de realitzar. Orientar aquests 4 sobre els grups que havien de venir a tocar. Però on coi tens el teu criteri? Que ens vols fer perdre el senderi? Portar la pegatina per festa major és un pecat. I haurà de passar temps abans no te l'hagin perdonat. Per sort, som comprensius i tots la podem cagar algun cop. Així que si vols que et perdonem, el dia 1, vine a recollir el ball de foc. Va, vés al teu lloc, que els altres seguim jugant a aquest joc. Baixarem dalt dels cims amb el cor alegre, baixarem a les valls quan es faci fort. Miquel Àngel Salt, un tio com tu, que ha col·laborat amb la ràdio, amb els Falcons, que ha format part de 1001 organitzacions. Però si fins i tot Cristòfor va ser membre de l'AMPA, com collons tries la banda del barri marítim de Vilafranca? Que no saps que hi ha un grup de gent que talla el bacallà i que manen més que tots els d'allà? L'exèrcit BTV no et perdonarà mai aquesta decisió. Et segrestaran i et sodomitzaran sense cap mena de compassió. Pots seure, pots seure. Després seguim jugant. Pujarem dalt dels cims amb el cor alegre, baixarem a les valls quan es faci fort. Ara què? Seguim. Molt bé. David, tio, amb una estrofa no en tinc prou. Parlant de tu haguéssim pogut omplir tot el show. Vicepresident de màrqueting i mèdia dels Verds. Però que us penseu que la resta són ximplets? Amb el Sant Fèlix We Trust han despervertit la nostra festa. I és que aquesta versió cutre del lema del dòlar a mi em molesta. Però amb això no en tenies suficient. I amb l'invent del cordó, ahir volies tenir el teu moment. Mira, puc arribar a acceptar que la idea no és dolenta, però passar els castells davant dels balls, a mi, em rebenta. Al carrer de la Palma els balls fa temps que no poden ballar. Així que la revisió d'aquest any indiqueu que el cordó el posin allà. Et pensaves que havies guanyat, Tu també seràs criticat. Ramon, buscant informació de la teva carrera, m'ha saltat tot un dubte que em supera. Com pot ser que fins ara no t'hagin fet administrador si has fet el bordat del vestuari de quasi tota la festa major? Tota la vida perseguint una obsessió. I ara que per fi t'han donat aquesta satisfacció, pots tancar tranquil la paradeta i així organitzar amb calma, com cada any, el torneig de l'enxaneta. Seieu, que ara del Xavi us n'en fotreu. Xavi, ja que vas fardar de ser el nostre amic, em fa molta il·lusió ser jo el que et posi en aquest embolic. Sàpigues que felicitar-nos pel nostre aniversari no et salvarà de que et fem patir aquí dalt l'escenari. I és que, Xavi, sí, el teu pregó va ser un sermó, vas anar de progre com un campió, passant de puntetes sobre tema d'actualitat i pensant que a Vilafranca érem creients, quin disbarat. Va, que ja boi estem. Aguanteu un moment, que ara riurem. Fardaves de ser un mossèn modern i transgressor? Doncs ara ens ho demostraràs cantant aquesta cançó. És el Pare Nostre. El saps molt. Sí que te'l saps. La tinc amb acords, no pateixis. Això també ho vaig dir abans, no necessito ulleres. Cantes, jo toco. Jo toco el Pare Nostre. Amb música, sí, sisplau. I ara
que començo? Ara no... Lucifer. No, és Lucifer. Lucifer. Lucifer que cremes a l'infern. Aguantin bé el paper, que he de llegir lletra i música i els acords. Lucifer que cremes a l'infern, sigui ben escampat el vostre foc, vingui amb nosaltres el nostre regne. Facis la nostra voluntat, aquí a la terra, com es fa a l'infern. El nostre vida cada dia, doneu-nos llum i el dia d'avui, inciteu-nos a l'heretgia, així com nosaltres tots pequem, i permeteu que nosaltres caiguem en temptació. Ans no et preocupis per si prenem mal. Soc diable i soc dolent. Soc diable i soc dolent. Espera. Tampoc ha sigut tan horrible. Oi que us heu passat bé? No entenc per què el Regull no va baixar mai a fer el peripé. Els diables, feu el que feu, us hem de criticar. Però aquest any hi ha un detall pel qual us vull felicitar. Treure la música de l'entrada ha sigut la vostra decisió més encertada. Així que un aplaudiment pels administradors i el pregoner, que podeu tornar a l'Ajuntament a menjar l'últim canapé. Au, ja està bé. Què és tot aquest merder? Quan els diables baixen de l'empostissat, em toca a mi recollir-ho tot plegat. I ara venen les panderetes amb la seva festa grossa. Val més, collent-s'hi tota la brossa. Què fas, Carcamal? Que ara comença el festival. Ara toca celebrar, obrir els regals d'aniversari que la gent ens ha fet pel bicentenari. Estarot! No et quedis aquí fent l'estaquirot. Reparteix aquests globus entre els assistents, que no els inflin encara i que estiguin atents. L'atzabut! Què fas assegut? Agafa 4 macambelis i vés a buscar el pastís. I m'hi poses pirotècnia a cada pis. I els altres diables, pugeu aquí dalt, que l'últim es quedarà sense regal. No sé per quin començar. Aviam, deixa'm pensar. Mira, aquest, per la forma, és un calendari. Quin regal més ordinari. I és que els capgrossos ja no saben què fer. Em sembla que ni el desembolicaré. Ara em toca a mi. Per quin m'he de decidir? Cotonines, Fèlix Miró, Serrallonga... Oh, mal casats, l'obriré, no esteu intrigats? Són les figuretes de l'Expo que hi ha muntada a l'escorxador, un pongo per fer pols al menjador. És que ja no els volen ni allà, i a sobre ens ho volen encolomar. Aviam. Oh, un altre! Pere Ragoll, quin detallàs! És una promesa que no retallaràs. Aviam. Oh, un boli de Convergència! Quina il·lusió! I una llibreta perquè pugui criticar la teva gestió. Pere, val a dir que no t'has estirat. És així com ens tornes la nostra amistat. Ara jo. Regal de l'Anna Ballonesta, que ja no està enfadada i que vol que parlem d'ella una altra vegada. Oh, és el seu pintallavis vermell del debat electoral i una cita signada amb els seus millors moments de l'informatiu local. Mira, quin paquet més gros i més ben embolicat. Qui ens ho deu haver regalat?
Oh, però si és el Bambi i els cameritos del Quique ple de ronya. Acceptar això em faria vergonya. És que no estan ben guardats en un local, que estan repartits a casa al personal? Em sembla que el tornaré a l'Ajuntament, que el netesin i que els posin en funcionament. Ara jo. Oh, regal dels nyoquis i l'alquimista. D'aquest fa un any que li hem perdut la pista. Ex, però si això és un gat mort amb una noteta, què li ha fet a la pobra Mixeta? La nota ho diu ben clar, que demà tornarà. Aparta. Obre el nostre bocaires. Ocasions com aquestes no n'hi ha gaires. Oh, un espectacle de pallassos! Soc tan feliç! Vindran a actuar després del pastís! Doncs que no se'n parli més! Celebrem-ho fins que estiguem tots ben del revés. Anem inflant aquests globus que us han revertit per començar a fer un final ben divertit. Els llums s'han apagat. Han tret el pastís. Aplaudien el públic, els balls, els amics. Tots alhora, agrupats en un únic crit. Que demani un desig! Que demani un desig! Nosaltres, nerviosos com sempre que ens toca ser el centre d'atenció, hem fixat els ulls en un punt imprecís d'aquell balcó. Un any, 5 anys, 50 anys, 100 i 200. El ball documentat té més recorregut. Els Diables finalitzen els seus versos que han durat ben bé una hora, inclòs sainet i versos. Començàvem a 1:15 i són 1:45. Aprofitem aquest impàs, fem una aturada i tornem tot seguit des de la plaça de la Vila amb el Ball de Panderetes.